Hola, Dena. Bueno, és que se m'havien oblidat dues coses, o millor dit, quan he revisat el vídeo he vist que hi havia un parell de coses que estaven mal, perquè se me veia així dalt en la pantalla i no apareixia la pàgina, la direcció on teniu que buscar. aules.edu.gva.es barra Moodle, Moodle, perdó, en dos os, barra login, barra index.php. I ahí sí que tindré en compte, com vos he dit abans. I després una altra cosa molt important. Estem revisant un poquet els dades dels alumnes i veiem que molts de vosaltres no teniu el correu, diguem, actualitzat. O igual és que no heu entrat en aules, per això no teniu el correu. És molt important per a que vos arriben els possibles correus que manem a tot el món, com se fa en WebFamília, val? Que poseu la vostra direcció de correu adequadament. Val? A veure si puc entrar i vos mostre com se canvia. Val? Tornem a entrar, un segonet. Està pensant... veureu que igual algun dia va lento. Val, pues ara estem així dins, val? En editar perfil, me pareix que és. Val? Ah, sí, direcció de correu, val? Esta és la meva direcció que jo tinc en aules. Vosaltres tindreu ahí una direcció assignada. Si vosaltres no vulguereu aquesta direcció, vulguereu una altra, simplement teniu que canviar així la direcció i després, important, actualitzar la informació personal. Ja vos dic que és prou important perquè si algun professor vos vol manar algun correu electrònic, el manaria a través d'Aules i el manaria a esta adreça. Aleshores, per favor, intenteu canviar això ràpidament. I ara sí, ara ja no us donem més la llanda. Moltes gràcies a tots i se vegem prompte.